Em moro de ganes de saber quina relació heu descobert entre aquests forats de terra i aquests cons de pedra. A veure, els forats què són? Sitges. Les sitges són dipòsits per l'emmagatzematge del gra a mig i llarg termini. I els cons de pedra? Són restes de columnes. En realitat, són columnes de fusta amb un basament de pedra. La part inferior d'aquest element és la que es trobava, en realitat, sota terra. Les columnes tenen la base de pedra perquè d'aquesta manera impedeixen que la humitat del subsol penetri en els postes de fusta, que era el que aguantava l'estructura del porticat. A més, el fet de que sigui una base de pedra impedeix que el pes del teulat, que són teulats que poden arribar a pesar gairebé 250 quilos al metre quadrat, doncs la fusta s'anés enfonsant en la terra. Què aguantaven les columnes? Això aguantava un porticat que serveix com a avantsala abans d'accedir a l'interior dels habitatges o de les estances. No ens hem d'imaginar una plaça pública envoltada de columnes, doncs. El que sabem és que és un espai obert, sigui una plaça pública o sigui un espai tancat interior, entorn al qual es distribueixen una sèrie d'estances porticades que s'estructuren al voltant d'aquest pati. Però escolta, tant si l'espai és públic com si és privat, per què feien les sitges davant mateix de la porta? No, és a dir, el que esteu veient és el resultat de l'ocupació de la ciutat durant 4 segles. I en un mateix espai, amb una mateixa perspectiva, estem veient estructures que corresponen a diferents períodes. Llavors les sitges no són de la mateixa època que les columnes? No. Ah, i com és que ho veiem tot alhora, doncs? És una problemàtica que ve generada per la metodologia d'excavació de l'època, dels anys 50 i 60. A la cisterna s'hi guardava aigua i en sitges com aquestes ens has dit que s'hi guardava el gra. Sí, a l'interior d'aquestes sitges s'emmagatzemava el cereal, que és el producte bàsic de l'agricultura i per extensió de l'economia dels ibers i concretament dels indiquetes. Les planes de l'Empordà són molt fèrtils i són un espai immillorable pel conreu del cereal. Una vegada s'ha recollit el cereal, el que s'emmagatzema com a excedent per comerciar o bé per tenir reserves pel futur. Llavors, quan s'ha de recórrer en aquest cereal, bé sigui per necessitats pròpies o bé sigui pel comerç, s'obren i llavors es buiden. I això és molt important perquè les sitges havien de quedar tancades de manera gairebé hermètica. Hermètica? I com s'ho feien per tancar hermèticament una boca tan ampla? De fet, el que estem veient aquí al davant és només la part inferior de les sitges. Les sitges estan excavades a la roca, en forma d'ampolla, i el forat d'entrada és el més estret possible perquè després s'havia de tapar. El que fan és tapar-ho amb una barreja de fang i palla i després col·locaven normalment un element a sobre per senyalitzar-ho. Sempre feien servir les mateixes sitges? Normalment no són reutilitzables. Una vegada s'han buidat, les sitges es fan servir com a contenidors de brossa, d'escombraries. I per això, quan ho excavem, en el seu interior trobem tot tipus de deixalles. Deixalles des del seu punt de vista, des del nostre punt de vista, és gairebé un tresor, perquè et dona una pista de tots els objectes que utilitzen en la seva vida quotidiana. Des de gerres, vasets, àmfores, ossos de fauna consumida, etc. Ah, però si no eren reutilitzables, en devien tenir moltes. A l'interior del jaciment se n'han trobat fins a 200 sitges, però és només una petita part del volum total que devia haver-hi. I a l'exterior de la ciutat s'han trobat diversos camps de sitges, s'han localitzat a través de fotografia aèria o de prospecció geofísica, que ens permet tenir una idea de que realment el volum del conreu o de l'agricultura en aquest moment és molt important.